Bueno, jo des del principi he defensat que, que hi havia possibilitat de tenir un govern de canvi, un govern a la Valenciana, un govern que representara el que sí que ha representat l'acord del Botànic i el fet que Rajoy seguís que sent president i que eh, n'hi hagi un govern del Partit Popular jo crec que és, eh, és roïn, és roïn per, a, per, a, per al nostre territori, és roïn per als ciutadans i ciutadanes en general d'Espanya, perquè és el govern de la corrupció, és el govern de les retallades, és el, és el govern de, de les retallades de drets, no només de les retallades diguem, de, de pressupost o, o de drets socials, sinó també és el govern de la llei Mordassa, és el, govern de la, de la Lomque, és el govern eh, que va fer les majors retallades en sanitat i en educació, és el govern eh, que, bueno, que, que ha, en els últims quatre anys, més una de pròrroga que porten, Eh, perjudicat, jo crec, més a, a la gent senzilla d'este de, país. No? On, on la gestió de la crisi, que on per un costat se rescataven bancs i per altre costat eh, se retallava la qualitat de vida de la gent, pues, ha deixat a milers de persones per al camí. No? I, per tant, eh, jo crec que no és bo i, a més, és un govern molt hostil al govern valencià. Eh? Que totes les mesures d'ampliació de drets que sempre és, les lleis que hem aprovat, les han dut eh, pràcticament totes al Tribunal Constitucional. I, bueno, pues, doncs, com dic jo, en eixe pecat, en pecat de l'abstenció, tots portarem la penitència. No, la gent pot estar tranquil·la eh, perquè mentre se complisca el pacte del botànic i que se seguisca eixe full de ruta, el govern està a prova de bombes. Mm? És una bona notícia que el pacte ara eh, s'ha ja ampliat. Ahir mateix ja se tancava ja l'ampliació del pacte del Botànic perquè nosaltres forem molt realistes al, al, al principi. No volíem fer una carta als Reis Mags, volíem tindre un programa de govern que fora, que, que fora real i que se poguera portar a terme. Eh, I vaig el que hem anat és més ràpid del que fins i tot en un primer moment pensàvem que podíem anar en moltes coses i ara l'ampliació és una bona notícia que se signarà pues, en els propers en els propers dies i mentre això eh, hi ha hagi lleialtat a aquest acord del botànic i a les polítiques que rescaten persones, el govern valencià està a prova de bombes. bueno, doncs ja ho deia, no? Rajoy és un president hostil al nostre país. Eh, ho va demostrar quan en el debat d'investidura, el, el, que no va aconseguir els vots, va dir que, que el sistema de finançament, Eixe finançament que necessitem els valencians per a pagar l'educació, per a pagar la sanitat, per a pagar els serveis socials, per a crear llocs de treball, que eixe finançament per a ell no era prioritari. És a dir, eh, en resposta a Joan Baldoví, el que va reconèixer és que no, no som una prioritat per a Rajoy ni per al govern d'Espanya actual els valencians i valencianes. I per tant, nosaltres, eh, bueno, i la part de compromís que, òbviament, per a nosaltres el primer, eh, són els interessos dels valencians i els drets dels valencians pues, és, és, un, és un govern hostil i és un govern que ens perjudica. Bueno, això s'ha de solucionar eh, canviant un sistema de finançament que porta dos anys caducat. És que aquest sistema està caducat i el problema és que no volen abordar la seva reforma quan nosaltres som, dintre d'Espanya, una anomalia democràtica. Per què? Perquè som l'única comunitat autònoma que és pobra, que vol dir que tenim una renta per càpita 12 punts per baix de la mitjana de l'Estat, que paga a altres comunitats més riques. I això és una perversió del sistema, perquè el sistema de finançament és als territoris el que el sistema tributari és a les persones. Tot el món entén que quan un no paga impostos el que més té, més aporta, i el que més necessita, més rep. Pues en els territoris passa igual, els territoris més pobres han de rebre diners, els més rics han d'aportar per a que la riquesa se redistribuïsca. Aleshores, així s'ha alterat el flux que hauria d'anar dels territoris més rics als més pobres i nosaltres som un territori pobre que paga a territoris més rics. Probablement també n'hi haig alguna cosa d'això, però també és cert que en tot l'històric, per exemple, en inversions, perquè estem discriminant en, les, en, la, en, el finançament per un costat. I aquests diners són els que, els que tornen, diguem, dels impostos que paguem. Vale? Si els valencians paguem uns impostos i d'ahir l'Estat ens fa unes transferències per a pagar els nostres servicis públics i, com dic, paguem més de del que rebem. Però després estan les inversions, que és el que en els pressupostos general de l'Estat s'ha de posar pues, doncs com inversions com eh, el transport, ferrocarril, el corredor mediterrani, eh, el túnel passant, eh, inversions culturals, per exemple, l'Òpera de València eh, rep una ridiculesa de diners comparat en, en, en el Liceu o comparat en, en, en el Teatre Real o comparat en la Maestrança de Sevilla. Eh, per tant, eh, nosaltres en 20 anys mai, o en els que portem d'autonomia, mai ha arribat la inversió de l'Estat al nostre pes poblacional. Si nosaltres som 5 milions de persones que formem part de l'Estat espanyol, i ens hauria de tocar aproximadament un 11% de les infraestructures que se programen en el pressupost. Mai, en cap any, de tots els governs que hi ha hagut al govern d'Espanya, hem arribat a aquest 11% que representem com a població. Per tant, sí que és cert que, que s'ha incrementat l'austilitat en aquest últim any i mig. Jo crec que se'ns castiga per ser un govern de canvi, per ser un govern que rescata persones, però és també cert que aquest càstig s'ha produït durant tota la història. Jo la valorem molt positivament i el que és més important, la ciutadania també l'està valorant positivament. El 9 d'octubre se publicat una enquesta que deia eh, que el 30% de valencians i valencianes eh, valora com a bona o molt bona la gestió del, del govern del Botànic i el 37% la valora com a regular, no? que podríem dir que és això, aprovaet, raspaet. No? Ara, un 67%, no?, de, de gent que aprova la nostra gestió. Jo crec que n'hi haurà pocs governs, eh, ja no en Espanya, sinó en el, en el nostre entorn polític europeu, que tinguin aquest suport de la ciutadania. Jo la valore que de la següent manera, avui sí, la gent viu millor que fa 14, que fa 15 mesos, no? perquè hem pres mesures que fan que la, la gent visca millor. La gent que ara no té que copagar els medicaments, les persones majors o les persones amb discapacitat, viuen millor que fa un any eh, i, i quatre mesos. Les persones amb discapacitat que ja no paguen els centres ocupacionals o en els centres de dia viuen millor. Les persones que en residències, les persones majors, que els hem tornat la paga extraordinària que el PP confiscava, viuen millor. Els xiquets i xiquetes que ara tenen llibres a través del programa Xarxa Llibres i les seues famílies ara viuen millor. Per tant, les mesures que hem pres han millorat la vida de la gent. Això vol dir que, que estem contents? No. Vol dir que queda molt per fer, però que en aquest any i pico que portem pues hem fet moltes coses que, que milloren la situació de les persones, que, que era el nostre objectiu. De 1 a 10, un 7 i mig. Bueno, pues que a mi també me passa i als membres del govern ens passa, no? que a vegades ens despacienciem perquè l'administració la és un mastodonte que li costa de manejar se i la burocràcia és tal que desmuntar tot això pues és, és complicat. No? Nosaltres, quan entràrem, el Partit Popular havia aprovat, amb, la majoria absoluta que tenia les Corts, una modificació de la llei d'Hisenda que burocratitzava moltíssim qualsevol decisió que s'ha de prendre, una ordre, un decret, pues, eh, doncs, un concurs de, per a un contracte, pues, doncs, de sis a vuit mesos no els lleva ningú. Aleshores, claro, és un temps que, eh, bueno, pues, doncs que és massa llarg, que nosaltres ara estem intentant tindre una administració molt més àgil i que les decisions que prenem vagin més a pressa, perquè igual que l'Agència de Despaciència, nosaltres també voldríem anar més a pressa en algunes decisions. Ai, me quedarien moltes, no? Molt emblemàtiques. Bé, bueno, doncs, pues, no sé, és que n'hi ha moltes. Jo crec que l'haver fet universal la sanitat, que va ser de la primera, el primer decret llei que vam fer, el programa xarxa llibres, que garantís que els xiquets puguen tindre llibres encara que en sa casa s'estiga en una situació econòmica eh, complicada. el canvi que vam fer en la renda garantida també en un decret llei per agilitzar que la gent més vulnerable econòmicament del nostre país puga cobrar la, la renda, no? la renda que és l'últim recurs que té la gent quan ja no té res. En, en el, en, el, en, el, en el, la primera llei que vam aprovar, el primer projecte de llei, és la llei de funció social de la vivenda, que també el que, el que està plantejant és un canvi de paradigma. La vivenda és un dret, no és un bé per especular o per a invertir. Eh, les decisions, per exemple, de moratòria urbanística en la costa, no sé, són moltes decisions. Jo, me, me resultaria molt difícil quedar-me en alguna, no? el, el que hagi desaparegut el copagament per a les persones majors i les persones en diversitat funcional en centres diurns i que hagi millorat les seu, els seus ingressos per a aquells que estan en residències, el haver ampliat les places per a persones amb discapacitat, 547 en portem ja ampliades, haver obert, obert centres que portaven 7 i 8 anys tancats, no? com els centres de xàtiva, els centres de, per a persones amb, amb, malaltia mental. No sé, tot això pues, fa que mereixi la pena no? estar, estar eh, patint també, com patim moltes voltes en el govern. Jo, cada dia que passa, eh, estic més convençuda de la bona idea i el ben parit, si me permeteu la expressió, el ben parit que està el mestissatge, no? perquè el mestissatge que ha provocat Primer que eh sigam un govern i no dos governs, val? Nosaltres som un govern eh i que fins i tot s'hagi ha generat un sentiment corporatiu en les conselleries, és a dir, tu pots tindre eh dos persones en una conselleria, una del PSOE i una de Compromís, defensant els interessos d'aquesta conselleria, per exemple, en afrontar una altra conselleria, no? No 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 se donen eh, diguem debats entre partits, sinó que se donen debats entre conselleries o entre conceptes. I això està molt bé perquè s'ha generat una, un, bueno, pues una manera molt solidària de trobar-nos tots en el mateix vaixell i de gaudir i de patir eh, tots alhora. No? I, I això, ja com dic, és un, un sentiment corporatiu i solidari que fa que sigam un govern. Moltes, moltes. Això és les mines antipersona que diria jo, que vas per ahir, has de, has d'anar desactivant. No? La més grossa va ser la sentència del Tribunal Superior de Justícia, en la nostra conselleria, que declarava il·legal l'aplicació del sistema de residències de Blasco i Cotino, eh? que ara s'està investigant, per cert, en les Corts Valencianes, perquè això era un model pensat per a que unes determinades empreses tingueren unes avantatges, trencava el mercat i, a més, no posava en el centre a la, a la persona i la dignitat que, que tenim que donar en les residències per a les persones usuàries. No? Clar, sentència cau en, en, en febrer i, i, nosaltres, clar, Eh, executar aquesta és molt complicat perquè ens enfrontaven a quin drama? A tindre que, sacar a les, a tindre que treure les persones majors de les residències on portaven igual 4 o 5 anys. Això podia tenir un impacte en la seva salut, en la seva estabilitat, en les seues emocions molt, molt perjudicial i aleshores decidirem que la sentència l'anàvem a, a aplicar paulatinament i que des de lloc, no, no anava a tenir un impacte en les persones que no tenien ninguna culpa de que així el senyor Blasco i el senyor Cotino volgueren fer un, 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 sistema pervers. No? Este és un exemple, però ens hem trobat forats. Sí, era escandalosa i vergonyant. Sí, bueno, esta ho és, no? però bueno, forats de diners... Eh i a vegades coses xicotetes, no? però que te donen molta vergonya. En la nostra conselleria, en Caixa Fixa, ens vam donar compte que l'anterior consellera, quan anava, per exemple, a un sopar benèfic, o la vedriola que se fica contra el càncer, eh, ficava diners i després els passava a Caixa Fixa. I feia que tot això ho pagarem els valencians i valencianes. No són molts diners, però són d'aquestes coses que te posen la cara roja, no? perquè dius, quina vergonya, no? ficar ahir 3 euros en la, en, la, en la vedriola del càncer i passar-ho a la conselleria per a que ho pagàrem tots els valencians, que estic convençuda que ella ja podia haver-se ho pagat de la seva butxaca. No? Però aquestes coses, això ens va donar molta vergonya. Diguem, no suposa molta quantitat de diners, però sí gran quantitat de vergonya. No? bueno, eh, nosaltres com a govern vam decidir des del principi que eh, la, la llei de, de, per a la nova ràdio i televisió públiques tenia que ser de les Corts. Si volíem fer un model completament distint del que teníem i és tindre una televisió dels valencians i valencianes, de tots els valencians i valencianes, i no una televisió del govern, com hi havia abans, que era una televisió del Partit Popular, el primer que teníem que fer és que aquesta iniciativa diguem, partira de les Corts i no com a projecte de, de llei del govern. Jo crec que això va ser un encert, el dir que siguin els grups parlamentaris, on estan tota la pluralitat dels valencians, els que decidisquen quin, quin, quin model de televisió i de ràdio pública es volen. No? Avui ha pres possessió ja el Consell Rector i, per tant, bueno, jo crec que la, la televisió ja marxa i la ràdio marxen i esperem que pront puguem començar les emissions. No, no, plaços, no. no, sé, no sé si diu plaços. Val la no, pena bé, no, val la pena fer-ho bé. i, a més, en tot cas, els, els terminis hauria de ficar-los el Consell Rector, i no, no nosaltres com a govern, perquè insistim, volem, volem separar el que és govern de lo que és televisió, de lo que és ràdio pública. Jo vaig trobar un drama, un drama. Jo vaig trobar 45.000 persones en una llista d'espera que tenint dret a les ajudes a la dependència estaven fora del sistema. Me vaig trobar quasi 20.000 persones que tenint dret a la renda garantida de ciutadania, que són les persones que estan empobrides, estaven en llista d'espera. Aleshores, que, que ens van plantejar? Primer, que hi havia que canviar el sistema, perquè teníem, només, eh, teníem 17 valoradors de la dependència per a tot el nostre territori, dos en Castelló, cinc en Alacant, deu en València, i, i, i teníem que paral·lelament la gent que estava fora del sistema incloure-la en les ajudes. Per tant, havíem de canviar un model que, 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 estava, que era pervers, que era inútil, val? i ens hem inspirat en els models de Castella i Lleó i, d'Andalusia, que funcionen molt bé en dependència, però al mateix temps no parar la incorporació dels, de les persones que estaven en llista d'espera. I això és molt difícil, perquè jo sempre ho conto amb un exemple. A tu te poden donar un solar per a construir una casa. I llavors vas als fonaments, comences a construir l'estructura, després fas les parets, etc. Nosaltres ens trobarem una ruïna. Aleshores, teníem que desescombrar, però en cura de que no se mos caiguera tot, tota l'estructura. No? Desescombrar i construir a la vegada. Això és molt més difícil que trobar-te un solar net. No? Nosaltres hem trobarem en una ruïna, però bueno, hem aconseguit en, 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 en el que portem que 15.000 expedients ja s'hagin solventat, 15.000 persones ja estan dintre del sistema. Lo mateix estem avançant en la renda i estem, a més, treballant en una nova llei per a que la renda garantida en aquest cas serà una renda d'inclusió, siga la ferramenta de lluita contra la pobresa. I aquests són els grans temes que més han portat l'energia, els recursos i, i el temps en la nostra conselleria, en la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, això, i la, la xarxa de dones, sobretot de protecció de, de dones en, en situació de violència de gènere, que eren diguem, les tres qüestions que nosaltres enteníem que eren troncals i que estaven en una situació de més feblesa tenim entre el que ha sigut el, el copagament farmacèutic, la eliminació de copagaments en discapacitat, eh, l'haver incorporat gent als sistemes de dependència, als sistemes de protecció social. Estem parlant de vora un milió de persones que s'han vist afectades positivament per les nostres mesures. En queden moltes més per rescatar. Eh? Nosaltres què ens hem plantejat? Nosaltres volem que la gent, primer, el model d'autonomia frontal de dependència. En un moment donat, el Partit Popular, per a que alguns facin negocis, aposta per un model de residències, i a més un model de residències privatitzat i de macroresidències. No? I nosaltres el que diguem és que la residència té que ser l'últim recurs. Quan una persona ja no pot estar en sa casa, ja no pot mantindre's en el seu entorn familiar a través d'un centre de dia o un centre diguem, una assistència a domicili, quan no pot tindre el perfil per a una vivenda tutelada, que és algo més amable, quan ja tot això no, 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 diguem, no és suficient, aleshores la residència. Per una persona que pot viure autònomament, el nostre parer no pinta res en una residència, entre altres coses, perquè eh, aquesta idea d'institucionalitzar les persones a nosaltres no ens agrada. Llavors, front a la dependència, model d'autonomia. I com a últim, últim recurs, el residencial. Però la residència com? El més paregut a una casa. Qui dina amb 400 persones? Ningú. No? És que el dia que te cases i si la boda la fas molt gran. Però de normal, un ens a casa doncs, pues, que pot tindre 5, 6 persones, els diumenges 12, 15... Bueno, es tracta de fer residències en mòduls, xicotets, on la gent convisca, on tinga una segona família, diguem, i que siga una escala humana. A partir d'ahir, el pla que presentem ahir queda a prop, com tenim en aquest moment al voltant de 3.400 persones en llista d'espera, que no tenen una resposta de l'administració, que hem dit? bueno, per prioritats. Primer, plaça pública de gestió pública. Després plaça pública de gestió integral que es diu que són les que gestionen empreses. Després una plaça gestionada per el tercer sector que diguem que són les associacions sense ànim de lucre eh, que bueno, doncs poden ser associacions d'Alzheimer o associacions que, que no tenen una, un fi lucratiu. I després ja el que és el sector privat. Ahir què anem a fer? Front al model accessibilitat que era un model trucat per a beneficiar unes quantes empreses un concurs públic de 3.300 classes on les empreses concorreran en igualtat de condicions i on, a més, hem inclòs en un contracte, en un concurs, clàusules socials i clàusules antimonopòlio per a que una, un grup d'empreses o una empresa no es puga fer amb el monopoli i diguem, el control sempre el tinc a la conselleria. Si tot aquest ventall d'opcions encara no cobreix la demanda, què hem dit? Oiga, a les persones que no tinguen una reunió oferta d'una residència sostinguda en fons públics en 20 km a la redona al voltant de sa casa, val? Li oferirem una prestació de garantia, i és que podrà triar una residència en un preu tasat, que són aquests 1500 euros, aportarà en funció de la renda que tinga i la resta la cobrirà la Generalitat. De manera que estem afavorint aquí a les rendes de menys de 1.000 euros, a les rendes més baixes que abans, en el model anterior, no podien pagar la diferència de lo que era la prestació vinculada al servei i lo que valia la residència. Jo les valoré bé perquè ens vam situar eh, bueno, en, en, en una posició política de segona força política al nostre territori, en, en una potència molt gran i, i també vam aconseguir una cosa i és no trencar-li el cor a la gent quan té que votar. Eh? a vegades, opcions polítiques que, que poden tindre moltes qüestions en comú, com en el cas, eh, era el cas a les generals de, de Compromís i de Podemos, pues li van facilitar al votant el no tindre que triar entre dues opcions que probablement li podien agradar les dues. No? I, I jo les valoré positivament i ens ha situat com a segona força política i també jo crec que com una potencial força política que podia haver-li guanyat al Partit Popular i que en algun moment li podrà guanyar al Partit Popular. A això està molt lluny. Jo crec que els polítics hem de pensar menys en les eleccions i més en les persones, i més quan estàs governant. I jo crec que això queda molt lluny per a, per a, per a, fer, per a fer ja projeccions. Hem de passar moltes coses, hem de governar, hem de governar bé, i en funció d'això veurem què passa en el DNU, però com dic, queda molt de temps. Bé, bueno, doncs pues que això, que Isabel Bonitz es deixa polítiques que pensa massa en les eleccions, no? Hauria de pensar millor com, com fer el seu treball parlamentari per a millorar eh, les decisions que, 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 preng... que, prenem, que prenguem no? i que afecten a la ciutadania, però ja està pensant en les eleccions. Eh, I per tant, eh, sembla que està molt segura que ella serà la candidata, jo no tinc aquestes certeses. A mi la gent que no té dubtes i que té tantes certeses a tan llarg termini, a mi me donen, me donen la veritat és que me donen por. Eh? Jo sóc una persona que té dubtes i que des de lloc, no sap el que passarà d'ací eh, tres anys i, i ni, ni sé qui serà, qui se presenta a les eleccions ni, ni com, perquè és algo que queda molt lluny. A més, jo també sóc una persona, en la nostra societat occidental, les persones vivim com si fórem immortals. I no ho som. així n'has que fer... Eh, tindre certeses a tan llarg termini jo crec que no, que no, no és bo. No, no, és, no és espiritualment bo. No, perquè en realitat, com, com deia, no? jo no, no projecte i seus futurs, no? Jo sempre he intentat, en lo que he fet tant quan estava de diputada en l'oposició com ara en el govern, arribar a casa per la nit i poder-me mirar a l'espill, no?, sense tindre que baixar la, la mirada. I anar per el carrer i poder-li mirar a la gent als ulls sense tindre que baixar la cara. I... i, i així és com jo com jo, com, com, com jo me manejo en el món, no? De dir, lo que tenim que fer avui, anem a fer-ho bé, no? I el que tenim que fer demà, anem a fer-ho bé. I no, no projecte massa el que, lo que podrà ser. No? lo que podrà ser, òbviament, quan jo me vaig presentar a les eleccions, me presentava per a la presidència de la Generalitat, no? Però jo sempre deia, jo me presento a presidència, però igual puc acabar agranant el Palau. I en qualsevol cas, Sí, en qualsevol cas, el que faci vull poder-ho fer en el cap penal. No?